Bé, en aquesta roda de premsa anem a presentar una nova iniciativa que anem a tindre també el gust de poder-la presentar a la gent del Club de Jazz de Mussol. Una iniciativa que pretenem que no es diluïsca dins de tota la programació cultural que va tindre el terme dins de l'estiu i que, bueno, en principi és el germe d'algo que esperem que es consolide i que és algo que també tenia la gent del Club de Jazz del Mussol, tenia molta il·lusió de portar a terme. Hem trobat l'ocasió en un any tan especial com és aquest any de la capitalitat cultural de poder-lo portar a terme o de poder posar aquesta semilleta per a veure si podem consolidar aquest projecte. I no és altra cosa que un petit cicle festival de jazz anomenat Jazz Fest Mussol Alcoi, i que ara doncs, Jacobo Blanes doncs, desgranarà les dues propostes que anem a tindre i ens parlarà doncs, de com ha sorgit tot i de com ho hem gestat per a que sigui una realitat. Indicar que les dues propostes es duran a terme en els patis de l'Ivanka d'Alcoi i bueno, ara ens parlarà Jacobo d'aquestes dues propostes que tenim i que anem a poder gaudir a la ciutat d'Alcoi. Molt bé. Pues bueno, lo primer dir que, bueno, para gent que no conega, en Alcoi hi ha un club de jazz, una associació, que a més aconsegueix, som un col·lectiu d'aficionats al jazz que des del 2014 venim organitzant jazz per donar recolzar sobretot per l'Ajuntament d'Alcoi, per la Fundació Mutua de Bar, en Florida de Levante, Musical Nou Cardona, el del Pon Encanto de Saramota, la Casa Rural de l'Obre Penàgra, i la Cadena Ser i Pastamant, és la gent que ens ha recolzat. I bueno, el que comentava Raúl, tenim dos bones notícies. Pues, des de fa temps pensàvem que era molt important que la ciutat tingués un festival de jazz i finalment hem aconseguit arribar a ell. I després la segona bona notícia és que és gratuït, que és una cosa pues, un poc estranya avui en dia, perquè vamos, festivals de jazz i gratuïts, poquets. El tema que m'ha comentat Raúl, es farà al Cine Patio del Cara el diumenge dia 4 i el diumenge dia 11 a les 8 de l'esperada. El concert del dia 4 està tot reservat perquè va per invitacions en ticketalcoi.com, però per al dia 11 encara queda. Destacar també que el grup de l'Indy Hop de Ball, el Little Drag, també col·laborarà un poc en l'organització de l'event. I res, us presento el primer concert, serà Hetty Kate Quintet. Hetty Kate va és una cantant molt potent, criada entre Austràlia i Anglaterra, que actualment viu a França, i té una formació lírica, de música clàssica, però és un referent en la música en swing, en l'estil de swing, a nivell internacional actual, ¿vale? Tocat en Mismón. I bueno, és una sort tindre-la un poc la culpa de la sort de Rita i que és un saxofonista d'Alcoi que està tocant gent increïble, està fent-ho molt bé i està mirant-se en artistes internacionals, vamos, fantàstics. I un poc aprofitar que està fent una gira per un munt de festivals, tant en Espanya com França, etc. I res, dir-vos que ho tindrem així el dia 4, ajuda, espera, vindrà acompanyada per deslitorar un treball, farem per la guitarra, Carles per la bateria i Enric Pedro al saxo. I l'11 de juliol tindrem Arturo Serra Quartet, Arturo Serra és valencià i també té formació clàssica, però va començar en ser allà, a tocar també aquest estil de música. Ell actualment és mestre i membre de la Filarmònica de Màlaga i bueno, vindrà, ell és vibrafonista, o percussionista, però vibrafonista, perquè ja sent el vibrafon, que és un instrument molt peculiar i no és una cosa un poc, per això, no hi ha molt vibrafonistes. I res, dic que en el 93 va guanyar el primer premi en el Festival de Jazz de Getxo i que ha participat, doncs, a nivell nacional és una referència del vibràfon i ha participat en molts festivals i seminaris com aquest. I res, vindrà acompanyat per Miguel Rodríguez al
piano, Javier Callena a contrabaix i Santi Colomera a la bateria. Animar-vos a este segon concert, que encara queden invitacions i res, el que diria Raúl un poc, hem arribat fins ací, en un any més de temps, i esperem que això es consolide i inclús s'amplie de cara a l'entitat. Esperem que sigui un èxit aquestes dues propostes que s'han programat. Com bé ha dit Jacob, animar a la gent a que vinga. I no obstant, doncs, bueno, esperem que aquesta semilleta que hem posat pues, germine i es pugui produir l'any que ve, no únicament, com moltes vegades fem, no únicament amb recursos públics, sinó també amb aportacions d'altres entitats, col·lectius, empreses, puguem fer que aquesta realitat que ara hem encetat, que és aquest festival, es pugui anar ampliant-se, fins i tot pues, anar buscant altres espais, altres opcions i altres iniciatives que puguem fer conjuntament i que aquest festival es quedi consolidat a la ciutat. Sí. I bueno, una cosa també per acabar, volíem dedicar aquest festival a la memòria de Marc Custer, que va ser una persona que va estar amb nosaltres ajudant a nivell tècnic en els concerts i col·laborant amb el club, que va faltar a principi d'any.